Bon dia, Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia. Benvingudes i benvinguts a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. En aquest matí de dimecres, 27 d'abril, apurant ja el quart mes de l'any, avui a la segona part del Bon dia, Tarragona, temps per l'entrevista, temps per repassar algunes de les principals qüestions que són competència del govern de Catalunya aquí a Tarragona. Per això hem convidat a la delegada del govern, Teresa Pallarès. Senyora Pallarès, molt bon dia. Hola, molt bon dia. Tenim moltes qüestions a comentar, alguns equipaments importants que han començat a posar-se en marxa en aquest inici del 2022. I començo per la ciutat de repòs i vacances. Es va presentar el projecte ara fa poques setmanes, va venir la consellera de Drets Socials, però hi ha alguns sectors polítics i també veïnals clarament en desacord amb el projecte, i fins i tot el més recent és tenim unes acusacions al Partit Popular dient que el projecte no està fet, que és inexistent, i demanant directament que no es faci aquest projecte d'alberg juvenil en clau de salut mental que promou el govern. Com està aquest projecte presentat fa unes setmanes per la consellera? Aquest projecte està tan sòlid com estava en el moment en què es va presentar, i francament estic una mica sorpresa de com han anat aquestes declaracions. A més, penso que des del punt de vista polític, no?, que una formació política faci unes declaracions com aquestes, no?, em van sorprendre bastant. Jo crec que és jugar una miqueta amb un joc estrany, no dient la veritat de lo que s'ha presentat, i que en tot cas, si volen algun tipus d'explicació, escolta, estic oberta a rebre a qui convingui, no? Però no estan, estan faltant a la veritat amb algunes de les declaracions que estan fent. La consellera Violant Cervera va ser molt contundent, és un projecte important per l'apartament, i òbviament és un projecte molt important per Tarragona, en el que dels 40 milions de Next Generation que arriben al Departament de Joventut, 15 es dediquen en aquest equipament. El projecte executiu es fa dins d'aquests diners i, per tant, s'està treballant en això perquè hi ha un termini perquè s'ha d'executar aquest projecte, que és l'any 26, i, per tant, aquest és el missatge. És un alberg juvenil que anirà dintre de la xarxa Xanescat amb uns serveis específics de salut emocional per jovent, i no entenc quines ganes de contaminar aquesta informació. Es va fer una reunió amb l'alcalde i totes les entitats veïnals a Tarragona, on ho vam deixar molt clar. I si no ho tenen clar, que vagin a preguntar a altres entitats veïnals, que els hi explicaran tan clar com ho vam entendre i ho vam explicar aquell mateix dia. I si algú té alguna mena de dubte, les portes de la delegació sempre estan obertes. Mm-hmm. Li pregunto precisament també per la inquietud en alguns sectors veïnals de llevant de Tarragona, que fins i tot van dir que realment hi havia un altre rerefons en aquest projecte. N'han parlat, sé que l'Ajuntament també n'ha fet reunions, però creu vostè que encara s'ha d'insistir més en aquests sectors veïnals que recelen de la intenció final del projecte? Jo el que dic és que no s'hi val a fer política a cop de declaracions en premsa directament. Si algú vol més aclaracions, que es dirigeixi on les pot tenir. Hem fet reunions, ho hem fet amb l'alcalde al costat, amb totes les entitats veïnals, donarem les explicacions que siguin necessàries. Som una administració pública, seriosa i responsable i compromesa. No és qualsevol cosa. Les acusacions gratuïtes jo crec que s'obren en aquests moments. Jo crec que des del govern de la Generalitat som molt conscients que estem parlant de diners públics i, per tant, tenim un compromís i una responsabilitat amb la ciutadania. I això és invulnerable. Mm-hmm. La consellera Violant Cervera presentava aquest projecte d'alberg juvenil a la ciutat de repòs i vacances fa poques setmanes. També fa poques setmanes, un altre conseller del govern, Lourdes Ciuró, desvetllava d'alguna manera la incògnita sobre el fòrum judicial. Ja va explicar al govern que el fòrum judicial anirà al costat del parc Francolí, en aquella zona, que hi haurà el projecte que acabat enguany. Tot allò que va anunciar també la consellera Ciuró tira endavant i, per tant, allà anirà el fòrum judicial? És un compromís en ferm per la ciutat de Tarragona, que necessita aquest fòrum judicial. És un tema, jo crec que històricament havíem d'arribar en aquest punt, s'han pres les decisions quan tocaven, està pressupostat i, per tant, es complirà amb els terminis. Aquesta és la intenció. Vull dir, tots sabem que l'administració és molt garantista, que hem de seguir tots els passos, però que, evidentment, el compromís del Departament de Justícia és tirar endavant amb aquest
aquest fòrum judicial. No hi ha marxa enrere. No hi ha marxa enrere, en absolut. Mm. Estarà al costat del centre penitenciari obert, en la mateixa zona... Del centre obert, exactament. Del centre penitenciari obert, que ja s'està ultimant. Ell, aquest edifici sí que està... A final d'any crec que podrem ja obrir-lo, o sigui, que estigui ja en plenitud de funcionament a final d'aquest any. És a dir, que queden pocs arrells. Sí, queda molt poc, sí. És un dels motius també que tenia sentit, no?, que estés tot junt en l'espai, en la mesura en què es va fer tot el càlcul dels espais, i no només càlcul d'espais, sinó també de costos, no? Per tant, aquesta també era una decisió important. Aquesta obra, diguem, està ja començada, s'acabarà enguany, i per tant, això quedarà tot a la mateixa zona. I per tant, el trasllat dels reclusos en tercer grau, que hi ha ara mateix en l'antiga presó de República Argentina, es podran traslladar, creu vostè, a finals d'aquest any? Esperem que sigui el trasllat possible a finals d'aquest any, sí. Ja que estem en aquesta zona geogràfica de la ciutat, on hi ha molts equipaments públics que més depenen del govern, li pregunto per Joan 23, també el conseller Argimon va venir fa poques setmanes i va anunciar que ara sí va de debò Joan 23. No sé si podem detallar una miqueta per on començarà tota aquesta reformulació del Gran Hospital de Tarragona. Bé, Joan 23 és un gran hospital de Tarragona, és un hospital que ha anat creixent, té diferents fases, que són els diferents edificis que estan ficats un darrere l'altre, com si diguéssim bloc A, bloc B, bloc C i fins i tot el D, i per tant ara es començarà la primera part, que sabeu que hi ha uns 70 milions d'euros que ja estan pressupostats, i després aquí hi ha una gran feina de tot l'equip de l'hospital, en el que a mesura que l'activitat de l'hospital no pararà, a mesura que vagin adelantant les obres, s'aniran desplaçant els serveis, i per tant hi ha tota una planificació de com ha de ser possible el desenvolupament d'aquestes obres. Jo vull agrair, vaig estar evidentment acompanyant el conseller, però també he estat amb l'equip de Joan 23 i diverses vegades, i vull agrair aquesta resposta, no?, de planificació, que serà molt important, probablement intentant que l'usuari, no?, de l'hospital, d'un hospital tan gran i amb les característiques de Joan 23, doncs noti els menys efectes possibles durant aquest desenvolupament, no? Tindrem un gran hospital, l'aposta del govern de la Generalitat és decidida també en aquest centre hospitalari, i per tant, bé, la implicació de tot l'equip jo crec que també s'ha de posar en valor, perquè és complicat tindre un procés d'un funcionament d'un hospital tan gran i totes les obres, però aquest és el compromís, això també està en marxa i tampoc no ho pararem. Les obres no afectaran o no suposaran el tancament, afectar segur que d'alguna manera ha d'afectar els usuaris, els professionals, inevitable, però no obligarà a tancar temporalment alguna unitat o algun servei? En principi no. Aquesta és la idea d'anar, d'alguna forma, anar posposant, anar desplaçant certs serveis a mesura que es vagin anant consolidant els diferents espais nous. Això no vol dir, evidentment, que es vagin derivant algunes consultes a altres centres, com ja s'ha fet durant l'època de pandèmia, no?, d'altes amb temes d'intervencions menors, per tal de poder trobar una complicitat per poder dur a terme les activitats que són més grosses o més importants que es puguin dur a terme a l'hospital, però la planificació i la corresponsabilitat amb l'equip de l'hospital, jo crec que avui el vull posar en valor, perquè pensem que el sector salut és un sector que ha donat la cara d'una forma importantíssima en aquesta crisi pandèmica que hem tingut, que és una crisi de primer nivell a nivell de salut, i tots els professionals han estat a l'alçada. Vull dir que jo vull aprofitar també aquestes paraules, no?, per dedicar un agraïment enorme, i ara doncs, també toca aquesta corresponsabilitat amb tota una feina que, evidentment, tindran una infraestructura de primer ordre, però els hi suposarà, doncs, uns anys amb un cert desajust, no?, fins que això acabin les obres. Doncs ja que parlem dels professionals de la salut, li plantejo una altra qüestió, perquè en aquest programa el president del Col·legi de Metges de Tarragona, Sergi Boada, va explicar una petició que havia fet el conseller Argimon precisament durant la seva visita a la ciutat, i és que Tarragona disposi d'un CUAP, un centre d'urgències d'atenció primària. Tarragona no en té, un CUAP sí que n'hi ha, per exemple, a Reus i a Salou. I deia el president del Col·legi de Metges, i així li havia expressat el conseller, que la necessitat que Tarragona tingui un centre d'aquestes característiques, perquè, entre altres coses, serveix per descongestionar les urgències dels hospitals. Exactament. Això ho pot encarar el govern en els propers anys?
Jo, és un tema que s'ha de parlar, o sigui, aquest és un anunci que s'ha fet recent, per tant, el govern té una planificació entorn als CUAPs i entorn als diferents CAPs, a les diferents zones on ha d'haver una atenció, i per tant és un tema que s'ha de tractar al govern, i evidentment jo com a delegada del govern el que faré és recollir la proposta, evidentment, i veure en quin, hasta quin punt es pot donar una resposta amb aquesta petició, no? Salut, quan planifica, evidentment, té en compte la població, l'atenció de la població en determinats espais, quins metges hi han d'haver, quins serveis d'infermeria hi han d'haver, i per tant la planificació no la fem aquí a Tarragona, es fa a nivell central, a nivell del departament, i per tant estaré amatent amb aquesta petició, com però no pot ser d'una altra manera. Tindria lògica, no?, que si per exemple n'hi ha a Salou i n'hi ha a Reus, un CUAP, que una ciutat com Tarragona? I jo entenc que sí, el que passa és que, clar, tenim centres hospitalaris molt grans amb uns serveis d'urgències també molt grans, suposo que s'ha fet aquesta valoració. En tot cas, ara mateix no em puc donar una resposta, he d'esperar que m'expliquin una mica també els argumentaris i els arguments que puguin donar, tant si és una resposta en positiu com en negatiu, no? Però que penso que hem d'atendre les propostes que arribin. La ciutadania, els que estan al peu del carrer són els que saben, els que tenen el pols dels serveis, no? I el que ens toca a les administracions és escoltar-ho i intentar donar la resposta que s'apropi més a aquest benestar de les persones. Més qüestions. S'ha acabat, sembla, ja, el colabrot del Palau d'Esports Catalunya, no? La Generalitat ja ha traspassat definitivament el consistori a l'Ajuntament de Tarragona. I, per tant, tema resolt, podem dir, senyora Pallarès? Sí, tema resolt. Però és que jo vull deixar clar que els processos entre administracions són molt complicats, perquè les administracions som garantistes. Tothom té serveis jurídics a darrere. Tots els passos que s'han de fer han de tindre totes les garanties de que en qualsevol moment es pugui produir algun desajust entre les administracions. És tan fàcil com això. No és un tema ni, a vegades, ni de voluntat política. La voluntat política sempre va per davant. Sempre vam dir que s'havia de fer aquest traspàs, ho teníem clar. Tot aquest centre ha tingut una importància clau en tota la vacunació, eh? Vull dir, tothom en som molt conscients que s'ha fet una feina ingent, evidentment, el personal de salut, per suposat, però com a infraestructura ha servit moltíssim. I la Generalitat ho tenia clar, que havíem de fer aquests passos, i s'ha produït en el moment en què jurídicament i administrativament els tràmits estaven clars. No hi havia cap recel ni hi havia cap mena de políticament aturar. No hi ha cap acte públic previst? En absolut. Bé, això és un tema que suposo que si l'Ajuntament ens proposa de fer alguna cosa, nosaltres estarem, com no pot ser d'una altra manera. Però ja definitivament el Palau d'Esports ja forma part de la gestió municipal. Més coses. Fa pocs dies va haver-hi una reunió amb la consellera de Presidència, Laura Vilagrà, a Barcelona, de la Cambra de Comerç, de la presidenta de la Cambra de Comerç i dels alcaldes de la Secuita i Perafort sobre els accessos a l'estació del tren d'alta velocitat, a l'estació de l'AVE. Aquí hi ha alguna qüestió que és competència directa de la Generalitat. Jo li pregunto per un projecte històric que no s'acaba de desenvolupar mai, que és allò que coneixem aquí com el Vial de Sant Ramon, que connectaria el barri de Sant Ramon i Sant Salvador, podria connectar directament amb l'estació. Aquesta és una via que es torna a obrir, una possibilitat que es torna a obrir per millorar les connexions des de Tarragona ciutat amb l'estació? Aquesta és una via que els alcaldes han reivindicat ja des de fa temps. És una via que té una lògica claríssima, que apropa molt més també tota la ciutadania de Tarragona a través d'aquest vial cap a l'estació, i que per tant van anar a veure la consellera Vilagrà, però evidentment va haver un contacte de la consellera amb el vicepresident, que és realment qui assumeix els temes de política territorial. Aquest tema està al Parlament, al Departament, ja ho estava, perquè ja n'havíem parlat, amb diferents visites que he fet tant a l'alcalde de Perafort com a l'alcalde de la Secuita, vaig recollir també aquest tema. S'està parlant a nivell territorial per formular aquest tema a Barcelona, que en som perfectament conscients, i per tant, tan aviat com puguem, donarem una resposta als alcaldes i a la ciutadania, perquè jo crec que té una part racional important aquest vial, i per tant s'ha de veure com la Generalitat hi pot donar resposta. Hi hauria alguna altra obra? Perquè en aquesta reunió sembla que els alcaldes i la Cambra de Comerç van demanar altres infraestructures. Hi hauria alguna altra possibilitat de fer alguna d'aquestes infraestructures per part del govern? O bàsicament la prioritat és intentar recuperar el projecte del Vial de Sant Ramon? És que sabeu què passa? Que des del Departament de Política Territorial i Digital i Vicepresidència, val? Hi ha molts temes, i la visió sempre és una visió global dels projectes. O sigui, la Generalitat ha de
de, té al cap un projecte de mobilitat, no? En zones tan importants i sobretot en zones urbanes i interurbanes com pot ser Tarragona, no? I per tant, des d'aquesta visió global, les actuacions no són perquè sí o per caprici d'un punt o d'un altre, sinó que responen a una actuació d'una visió molt més global, del tema, i per tant hi ha altres punts, hi ha altres visions, és un tema de mobilitat, que crec que cada vegada parlar de mobilitat és clau, en els plans, el desenvolupament dels plans urbanístics, parlar de mobilitat avui en dia és clau també per un tema de sostenibilitat, i des del govern aquest és el capteniment, no? De donar una resposta que respongui realment a una mobilitat racional, lògica i sostenible per llocs com pot ser casa nostra, no? Tarragona. Hi ha altres competències del govern de la Generalitat que afecten directament la ciutat de Tarragona. Per exemple, el govern ha tret a licitació fa poc la concessió per explotar el l'Iot, el que tots aquí a Tarragona coneixem com l'Iot de la Platja Llarga. No sé si hi ha molta gent, segurament sí, perquè els darrers anys se n'ha parlat molt també per un afer judicial i administratiu llarguíssim i complicadíssim. Però ara sí, sembla que desencallem, no?, aquesta qüestió. Ja han rebut ofertes i quin procés seguirà? Això és un termini relativament curt? Sí, és un tràmit purament administratiu, però que ha de garantir la transparència en tots els passos. Vull dir que aquí hi ha un procés de contractació que ha de ser net, clar, transparent, val? Per tal de que les persones que es vagin presentant en aquest i que vulguin d'alguna forma tindre aquesta explotació d'un lloc tan emblemàtic com és el Iot, no només per la gent de Tarragona, la gent del voltant, jo crec que és un lloc bastant habitual de trobada, sobretot en aquesta època que ve ara l'estiu, i per tant esperant que aquest procés compleixi els terminis perquè abans de l'estiu aquest espai pugui estar obert, perquè entenc que és un referent també per Tarragona i per moltíssima gent. És a dir, que el tràmit administratiu serà relativament curt i vostès creuen que, o vostè creu que l'estiu estarà... Espero que sí, esperem que sí, perquè a més la persona que finalment acabi guanyant en aquest procés, li interessarà molt no perdre's la temporada d'estiu, és obvi, és un tema de negoci, no? D'estudi de mercat, vull dir, és l'època màxima d'afluència i per tant també com a tràmits administratius, sense saltar-nos cap tràmit que no ho podem fer, hem de vigilar que els terminis siguin els òptims possibles per les persones que hagin presentat la seva oferta. Com a delegada del govern, en l'última entrevista que vam mantenir aquí a Ràdio Ciutat de Tarragona, ja li vaig preguntar per un projecte o per una intenció, millor dit, històrica de fa anys, del govern de Catalunya d'unificar en una sola seu, en un sol edifici, tots els serveis o la majoria de serveis administratius. S'ha avançat alguna cosa? Perquè aquesta és una vella aspiració també, jo diré, de la ciutat i del govern, del propi govern, d'unificar, sí, no, el màxim possible tot, sí, tots els seus departaments. Sí, per un motiu bàsic, que és la optimització dels recursos i per la facilitació de l'accés a l'administració per part dels ciutadans, no? Que ens puguin visualitzar com una administració moderna, transparent, aprofitant les noves tecnologies, no? En un nou espai i racionalitzar una miqueta tots els serveis que tenim, no? S'ha avançat, sabem exactament totes les seus, els diferents departaments que tenim distribuïts per Tarragona, hem fet un càlcul de les despeses que això suposa per la Generalitat, hem fet un càlcul de quants metres quadrats necessitem perquè sigui un espai òptim, amb espais com poden ser sales, diguem, per fer actes, o fins i tot una OAC, una oficina d'atenció centralitzada, moderna, amb tots els equipaments que pertoquen, i el ciutadà pugui vindre a la Generalitat a fer un tràmit del departament que sigui i ho pugui tindre d'una forma unificada. Per tant, en aquests moments tenim ja grans dades, properament farem una reunió amb patrimoni i amb serveis del nostre departament de vicepresidència per tal de plantejar la proposta de començar a fer un estudi per diferents espais, per calcular una miqueta l'impacte econòmic i les necessitats que ja les hem identificat, posar-les damunt de la taula, perquè jo crec que és un projecte seriós que dignifica la pròpia institució i, per suposat, dignifica una ciutat com Tarragona, com a centre administratiu també de la Generalitat, tindre un edifici d'aquestes característiques jo crec que també ens posiciona i crec que ens toca. O sigui, la meva actitud és que ara ens toca a Tarragona i, per tant, no pararem fins que ho tirem endavant. Quantes seus o oficines tenen disperses per la ciutat? Ara aproximadament unes 20.
Val? La qual cosa suposa pel ciutadà que ha d'anar a fer un tràmit, doncs, a empresa o un tema d'indústria, no? O ve a la delegació i demana al carrer Sant Francesc i demana, doncs, per fer un tràmit. Tenim, per exemple, un registre que és un despatxet amb dues persones, no? No toca, eh? Ara no toca. Estem ja en disposició de tindre un espai, com et dic, que optimitzi aquests recursos i que el ciutadà percebi que l'administració de la Generalitat està al seu costat amb les noves tecnologies, amb la facilitat que això suposa pels tràmits, que ja reconec que són feixucs ja per definició, i per tant ho hem de posar a l'abast de la ciutadania. Deia, senyora Pallarès, que han fet estudis sobre calculant, per exemple, l'espai que necessiten o els costos que té per la Generalitat. Ens pot avançar alguna dada? Per exemple, quants metres quadrats en números rodons creu que necessita el govern? La proposta que sortirà d'aquesta delegació serà aproximadament d'uns 28-30.000 metres quadrats. Perquè aquí suposem, a part de que sigui un edifici que contempli tots els departaments, amb tots els funcionaris que estan treballant, i que això també faciliti que si hi ha canvis dintre dels departaments no hi hagi moviments de funcionaris, sinó que tothom estigui en un mateix espai, tindre una sala d'actes en condicions, tindre una sala de màquines en condicions, un servei de neteja i de vigilància comú per tothom. És que estem parlant de moltes avantatges. I, per tant, ha de ser un espai digne, un espai que tingui, doncs bé, que hi hagi espai verd, també, que sigui agradable, accessible. Estem treballant sobre uns 30.000 metres quadrats. I quin cost té ara mateix, en números rodons, també? Ara mateix? Sí. Un edifici com aquest? No. Ara les despeses que tenim... Les despeses que genera, sí. Tenir una vintena d'oficines disperses... Estem parlant aproximadament, perquè penseu que moltes... aquí juguem una miqueta amb que alguns d'aquests departaments o alguns d'aquests edificis són de propietat de la Generalitat. I, per tant, també estem jugant amb fer... Aquí s'han de calcular les operacions que es puguin fer també per rescabalar diners per tirar endavant el projecte. No? Però tenim aproximadament unes despeses d'uns 3 milions i mig, 3 milions i mig, 4 milions, que es podrien anar estalviant les despeses, serien igualment, però serien diferents si estessin totes dins d'un mateix edifici, perquè s'optimitzen molt els recursos. I per tant, jugar una miqueta amb els, per exemple, la delegació del govern o el carrer Sant Francesc, que tenim la delegació i tenim el Departament d'Educació, són dos espais boníssims per construcció, diguem-ne, no? I són propietat de la Generalitat. Són propietat, els podríem vendre i ajudaria a finançar el projecte. Per tant, quina és la nostra feina en aquest moment de la delegació i la que estem fent? És de posar entre patrimoni i la nostra, el Departament de Serveis de Vicepresidència, que és de qui depenem els delegats, de posar a disposició el que nosaltres, les dades que tenim, i que algú comenci a estudiar seriosament l'impacte que ha de tenir això, i fins i tot posar fil a l'agulla. A mi m'encantaria poder pressupostar ja un projecte executiu. No m'atreveixo a dir enguany, perquè això de posar calendari, però a mi m'agradaria, com a mínim, tindre enguany ja un projecte damunt la taula en ferm. És un projecte per posar fil a l'agulla, com a mínim, doncs, aquesta legislatura, entenc. A mi m'agradaria, però clar, m'agradarien moltes coses, Però en fi, vostè, a mi m'agradaria. Vostè és la principal responsable política del govern a Tarragona, i per tant, sí. La voluntat política hi és. Claríssima. La ubicació? Bé, estem, la tenen decidida? Estem estudiant diferents punts. Jo aquí vull manifestar que necessito també la complicitat de l'alcalde de Tarragona. Vull dir, jo penso que aquí hi ha d'haver aquesta complicitat de l'alcalde. La tinc. Vull dir, amb l'alcalde hem tingut ja alguna reunió en la qual li he plantejat. L'alcalde, evidentment, penso que és un tema que ell ha d'estar al cas de tot el desenvolupament. Així ho hem fet i així ho continuaré fent en la mesura que anem avançant. Hi ha alguna proposta damunt la taula, no ho negaré, val? Una és l'antiga presó, i a mi és un espai que m'agrada molt. Hi ha alguns temes allí que s'han de solucionar, com és el tema del mur del costat, però no descartarem estudiar els espais que siguin necessaris perquè sigui un projecte, primer, el millor per Tarragona i el millor pels ciutadans de tota la demarcació que venen a fer les seves gestions aquí, i en segon lloc, que sigui òptim econòmicament, per suposat. Jo sóc una dona de números i per tant això sempre miro els últims fulls, dels
projectes, que sigui òptim a nivell econòmic, òptim a nivell d'accessibilitat, òptim a nivell de sostenibilitat i, evidentment, que sigui un edifici modern i que també sigui un edifici que ens distingeixi com una ciutat que dona un bon servei a la ciutadania. Doncs els terrenys de l'antiga presó gairebé ho tenen tot. Estava pensant en cèntric, no? Accessibilitat, fins i tot per arribar des d'altres zones del Camp de Tarragona, perquè és un servei per tota la gent del Camp de Tarragona. Aleshores, s'enderrocaria la vella presó? Clar, s'hauria de fer un edifici de nova construcció. Sempre aneu un pas més endavant. De moment estem... La primera opció seria aquesta. De moment, aquesta és una opció. No descarto que en puguin sortir d'altres, perquè, com us he dit, la Generalitat tenim diversos edificis que són propietat de la Generalitat. Alguns poden ser, per exemple, de justícia. Tenim amb aquesta operació del Fòrum Judicial també hi ha edificis que són de justícia, propietat, i per tant també s'està estudiant això, i nosaltres interdepartamentalment, a través de patrimoni, estudiarem les millors opcions possibles. No oblidem que qualsevol d'aquests projectes, evidentment que és per la millora de la ciutadania, però s'estan fent amb recursos públics. I vull deixar molt clar que la primera responsabilitat és de tenir molta cura i compromís amb els recursos que són públics. Són diners que paga la ciutadania. No és un caprici ni d'aquesta delegada, per suposat, ni del Departament de Patrimoni, sinó que són recursos públics, i això crec que és, ens ha de guiar en tot moment, que cada euro que es fa o que s'inverteix en un projecte com aquest ha de tindre un retorn importantíssim a la ciutadania. I això ho hem de tindre molt en compte en qualsevol dels projectes que fem. Acabo l'entrevista, senyora Pallarès, parlant en clau de partit polític i en clau interna de vostè, si es presenta directament, si anuncia directament que es presenta com a candidata a l'alcaldia de Reus. Recordem que Teresa Pallarès és regidora en aquests moments del govern de Reus, regidora en l'àmbit de l'economia. Recordem que l'alcalde Carles Pellicer no es presenta a la reelecció. Serà candidata o com a mínim es presenta a les primàries? Bé, el partit Junts, com sabeu, som un partit que tenim articulat tot un reglament de primàries, i per tant començarà aquests dies, si no avui, demà, en el qual, doncs sí, puc dir formalment que em presentaré com a precandidata dins de Junts, per si sóc finalment candidata o no, però primer he de passar els sedars del partit, que per mi és important. És un partit que té una responsabilitat amb tots els afiliats en un procés democràtic de primàries, i per tant, com no pot ser d'una altra manera, passaré formalment per aquest procés, i sí, puc dir que em presentaré en aquest moment com a precandidata. Després de 12 anys de Carles Pellicer a l'alcaldia, li agradaria a vostè assumir el relleu a partir del 2023? És obvi que quan una persona fa un pas o inicia un pas és perquè realment li fa il·lusió. Jo crec que aquest és el primer punt, t'ha de fer il·lusió, perquè són feines molt dedicades. Obviaré comentaris sobre els polítics i tal, però puc dir que es treballen moltes hores, i la política local és trinxera, diguem, és primera línia de foc, val? I això n'has de ser conscient quan et presentes en un procés com aquest. Jo tinc una edat en la que, bueno, penso les coses d'una forma, també puc fer-ho, no?, de tranquil·lament i de prendre decisions. Estic en un partit i també tinc responsabilitat i compromís amb el meu partit, que és Junts, i per tant farem els passos que pertoquin. Molt bé, doncs així acabem aquesta conversa, aquesta entrevista, que déu-n'hi-do, ens ha donat molt de sí, parlant de qüestions, sobretot, que afecten, evidentment, les competències del govern de Catalunya aquí a la ciutat de Tarragona. Teresa Pallarès, delegada del govern, moltes gràcies per acceptar la nostra invitació i fins la propera. Gràcies a vosaltres, i permetem que avui feliciti especialment a totes les Montses i totes les Montserrats en un dia que crec que és molt senyalat a casa nostra, a Catalunya. Mm-hmm. Sí, per tant, moltíssimes gràcies per convidar-me, i sempre que vulgueu, ja ho sabeu. Mare de Déu de Montserrat, des d'aquí també la nostra felicitació a totes les Montses. Delegada, moltes gràcies i fins la propera. Teresa Pallarès, avui la delegada del govern de la Generalitat de Catalunya aquí a Tarragona, la convidada del Bon Dia Tarragona.